Estem ací en Maricreu Altavert, estudiant el programa de la Nou Gran de la Universitat de València. Som companys i ha sigut la guanyadora del segon concurs que ha organitzat l'Associació d'Amics de la Nou Gran de narrativa. Després de llegir el teu relat premiat Recòndit, m'agradaria preguntar-te alguna cosa sobre la teua vida. Suposo que tens a les mans algunes fotografies del passat des de l'any 1928. Quins moments d'importància pots contar-nos per a conèixer-te un poc millor? Vols saber coses de la meva vida a través de fotografies, però has de pensar que en aquell temps les fotografies eren molt escasses, perquè havíem d'anar a la casa del fotògraf i això era una cosa extraordinària i per tant n'hi ha ben poquetes. Però jo t'explicaré. Relatiu als llibres, la cosa que més m'ha agradat a mi en la vida ha sigut tindre un llibre en les mans. Eren escassos en aquell temps, però jo sempre me'n trobava algun. I no puc dir-te només que sempre tenia un instant d'apartar-me, de fugir en el poble, pujar-me dalt a la cambra, llegir i que no me molestaren. I això és el que... Quan vinguérem a València ja la cosa canvià, però tampoc em van faltar els llibres. Per a mi els llibres és molt important. Jo inclús en alguna ocasió he dit que els llibres fan companyia física a les persones. Si tu estàs sol en una habitació i tens llibres, la veritat és que no tens gens sol, perquè només has d'obrir-los i en seguida multitud de personatges comencen a parlar-te i això fa molta companyia. Has sigut una treballadora d'oficina, lluny del món literari, però em sembla, com has dit abans, que has llegit molt. Quan començares a escriure relats, quins escriptors t'han marcat més? Jack London. Jack London, les aventures en Alaska, i tot això m'agradava molt. També recordo un llibre que jo m'amagava també per a llegir-lo, que es deia Los náufragos del Spitzberg. I són coses, mira, d'esta classe. Però escriure, no sé si això té importància, però quan el mestre, per exemple, es dictava un dictat de contes d'un llaurador que se'n va al camp i que porta uns porcs o alguna cosa per a vendre, o borregos, o el que siga, jo procurava que en el camí a aquest llaurador i a aquests animalets es passara alguna cosa. En l'any 2004, la Universitat de València publicà Proceso a un maestro republicano, que recull els teus avanços de la recerca sobre ton pare, que és la reconstrucció del procés judicial al qual fou sotmès arran de la Guerra Civil. Pots dir-me fins a quin punt el passat ha pogut influir en allò que has escrit després? El passat sempre ens marca. La cosa que més m'ha marcat va ser les targetes que mon pare els escrivia als seus fills des de la presó. Aquestes targetes ell procurava sempre que foren d'alguna manera didàctiques. I això a mi m'ha marcat molt i m'ha donat com una seguretat interior per a presentar-me on fora amb tal de recollir allò que jo volia, que era saber tot el possible de com havien arribat a produir coses que jo ignorava. I per tant vaig dedicar-me primer a buscar al xic que va escriure Afusellaments al País Valencià, que li diuen Vicent Gavarda. Només volia en aquell moment donar-li les gràcies, perquè no tenia idea de que jo mateixa poguera abastar allò que després ha resultat. Per tant, tota la lluita va ser trobar-lo, però al final el vam trobar. I d'ahir un dia vaig tindre la iniciativa de pensar que jo mateixa podia dedicar-me, que no havia d'estar esperant-me a que ningú vinguera a dir-me on havia d'anar, sinó que jo mateixa era la que tenia que buscar. I en aquell instant em vaig dir, bueno, de moment em vaig traçar un itinerari pensant de la següent manera. Si mon pare en aquell moment era militar,
per què no anar als militars, i em vaig presentar en Capitania General. Allí estaven ausents completament d'aquests temes, però em van dirigir: per què no busca vostè en algun arxiu, com per exemple el del Partit Socialista? Jo em vaig quedar, no vaig dir res, però dic, no, jo no volia dir això, jo volia un arxiu històric, perquè sé que el meu pare en el Partit Socialista no tenia res a veure. I del Partit Socialista, doncs, per què no buscar en el govern militar? Vaig anar al govern militar, vaig preguntar allí en recepció. En aquell moment baixava per l'escala un militar i el mateix recepcionista li va preguntar: esta señora pregunta dónde está el archivo militar. Y aquel dice: sí, hasta ahora ha estado en los cuarteles. ¿Usted sabe dónde hay una fuente al final de la Alameda? Clar que ho sabia, jo visc ben proper d'allí. Per tant, em vaig presentar allí i em van encaminar per aquelles sales buides, quasi desertes, fins que vaig trobar uns militars en una taula i també es vaig fer la mateixa pregunta, que on estava l'arxiu militar. I ells enseguida diu: tuerta a la esquina y donde vea una bandera allí es. Em van contestar. Vaig anar allí, tan a punt que el mateix senyor que estava no portava jo les ulleres i ell mateix em va fer un escrit i així van quedar. Dice: ja le contestarem. Em van contestar amb una carta al cap d'uns quants dies que només posava una còpia de la sentència del judici. Jo em vaig quedar de pedra, jo no podia assumir allò. Com era possible? Vaig estar 2 dies sense dormir, però després vaig pensar: bueno, i per què? Si ell no és culpable, així només diu la sentència, la condemna que li van posar. Doncs jo vaig tornar allí i vaig trobar ja un jutge que ja me va atendre millor i que va ser com una benedicció per a la cosa que jo volia trobar. Perquè inclús em posaren una tauleta amb l'expedient davant per a que jo mirara i llegira el que fora. Quan el primer dia vaig estar allí dic: no he acabado todavía, no se preocupe, venga mañana si quiere. I a l'endemà tenia jo allí damunt de la tauleta el mateix expedient i vaig estar copiant-me la mà durant una setmana i encara el tinc d'aquesta manera. Maricreu, eres estudiant de la Nou Gran. A més d'aprendre i millorar la teua cultura en el programa que estàs estudiant, creus que la cultura que has pogut adquirir t'ha marcat pel desenvolupament de la teua vida per a continuar després i recordar tot el que hem passat? El tema que has tocat és definitiu. La nostra ment s'ha obert completament en totes les direccions. I som unes persones, encara que siguem iguals per fora, per dins estem molt canviades. La universitat ha influït moltíssim en la manera de mirar les coses i de comprendre-les. I això és un valor que és inestimable a l'acabament de les nostres vides. Bé, Maricreu, agrair-te la deferència que has tingut a tots els companys a la universitat i tornar a incidir en que ens aprofite per a bé i vegem el món d'una altra manera. A més de tot això que hem parlat, hem adquirit alguna cosa cadascú a la seva manera. Per a mi, per exemple, he adquirit el tenir un espai propi, encara que siga interior, on jo poder-me recollir i allí estic escrivint. És allò que Carmen Martín Gaite deia el cuarto de atrás, que és una cosa inestimable per a les dones, bé siga per a escriure, per a llegir, per a cosir també, estar com a estreta a banda de les coses de la casa de cada dia és meu. És el cuarto de atrás.